Aquests eren els preus d'alguns aliments de primera necessitat divendres. Al supermercat del grup Bonpreu, Esclat de Vic, comprar uns macarrons costava 1 euro amb 30 cèntims, l'oli d'oliva 5 euros, la llet sencera 95 cèntims i uns ous 1 euro amb 65 cèntims. Ara, des del dia 1 de gener, els mateixos productes costen 1 euro amb 24 cèntims, 4,79 euros, 91 cèntims i 1 euro amb 59 cèntims. Es tracta d'una de les noves mesures del govern espanyol per frenar la inflació, eliminar l'IVA dels aliments de primera necessitat. Hem canviat els preus de 2.138 articles del supermercat, que bàsicament són productes alimentaris que han passat del 10 al 5, com poden ser la pasta i els olis, i hem passat també productes del 4 al 0, com poden ser bàsicament també la fruita, la verdura, les llets, i també s'han rebaixat els productes d'higiene femenina. Per tant, els aliments que deixen de tenir IVA són el pa i les farines panificables, la llet i els formatges, els ous, la fruita, les verdures i hortalisses, els llegums i els cereals. I els que passen del 10% al 5% d'IVA són l'oli i la pasta. Una mesura que ha d'ajudar les famílies més vulnerables. Bàsicament el que els repercuteix als clients és que no tindran l'IVA, aquest increment d'IVA repercutit en els productes. I això farà que molta gent tingui més accés a aliments bàsics que com a mínim l'Estat els ha afavorit amb la rebaixa de l'IVA. Pels supermercats han estat uns dies intensos. El grup Bonpreu han aplicat la reducció en uns 2.000 productes en els més de 200 establiments. El canvi ha sigut en molt poc temps, es va aplicar el dia 28 i s'havia d'aplicar el dia 1. Nosaltres tenim algunes botigues, sobretot minimercats, que obren el dia 1, per tant vam aplicar els preus des del dia 1 a primera hora. Això ha comportat una mica d'estrès per tenir tot a punt, però tot i així ho hem tingut a punt per oferir als clients els millors preus sempre en el millor moment. La mesura s'allargarà en principi 6 mesos.